Total, que el meu és un espectacle sense pretensions. I quan s'hagi acabat només haureu de decidir entre dues coses. M'ha agradat o no m'ha agradat? Res més. No, ho dic perquè en aquest país la gent té la punyetera mania d'opinar. Opinar de tot. La gent no pot quedar-se amb el m'ha agradat o no m'ha agradat. La gent s'opina a sobre. Aquest vi aconsegueix l'equilibri perfecte entre la típica garnatxa del Priorat i els tanins envellutats i lleument torrats de la bota de roure. A mi, fent monòlegs, em diuen coses com: se't veu molt natural, molt natural. Darrere d'aquell bé no hi ha res més. És la pausa que els fa importants. Si una cosa agrada a molta gent, per tu és una porqueria. Si una cosa no agrada a ningú, per tu és una autèntica obra d'art. Això no ho foten pas bé, Això el que haurien de fer és... Els Reis Mags, que ja eren mags quan jo era petit, ens portaven de regal el hipopòtamo tragaboles. Anem a rentar plats. Abans, rentar plats era un exercici de sincronització perfecta amb la teva parella. Jo ensabono, tu esclareixes. Jo ensabono, tu esclareixes. Romboides, deltoides. Era com el pulir encerar del karate. Ara, abans. Vosaltres sabeu ara a l'estiu quantes vegades faríem això al llarg del dia? I en aquest país, amb la de peatges que tenim, han de destruir un anell supermàgic, abans que el trobi un bruixot molt dolent, i l'entregui al senyor Oscuro Sauron per destruir la Terra Mitjana. Esteve, tio, que tens 40 anys. No. És que a casa no tenim tele. Hamburgueses de tofu, llet de soja i arrels de no sé què. Fem postures de ioga tot el puto dia, cremem encens a totes les habitacions de la casa i abans fumàvem porros fins que va néixer la nena. Ai, doncs a nosaltres no tenim pas aquest problema perquè encara dorm amb nosaltres, oi que sí, Biel, que dorms amb la mama? Fa angúnia. Pot ser molt natural, però fa angúnia. Qui coi es va inventar el bolígraf de color verd? Mira, mama, és de color verd. Vaig a pintar un prat d'herba. Ara un pintor pinta el que li dóna la gana i la resta de la humanitat hem de demostrar que sabem opinar. Tu tens un miró al menjador de casa, quines cortines hi poses? I aleshores em netejaran les rajoles del menjador amb un pinzellet. A mi, que passo la mopa cada 15 dies, saps? Jo amb l'anglès no passo d'allò del my name is Chevy. I encara, perquè si dius Joan o Jaume, li fots my name is John, my name is James. Però Chevy, qui vull enganyar? I Font, que per ells és telèfon, saps?